Yo creo que también lo que acaba de decir Jordi hace un rato de las mutuas, sí que en Cataluña tenemos esa ventaja con el resto de España, tenemos más mutuas, tenemos una mentalidad. Qui la paga. Sí, pero hay una Cataluña. mentalidad, hay una educación en Cataluña más arraigada que en el resto de España de tener estas aseguranzas. Pero también digo una cosa, hay muchas aseguradoras ya que te ponen un copago cuando vas al médico o al especialista. Sí. Hay ya algunas. Sí, nosotros la tenemos. No digo no, bueno, no quiero decir nombres. No, però és igual. És que, Jo des de que em vaig casar, el meu marit i jo, vam tindre una mútua. Llavors no era freqüent, perquè parlo de 50 anys. Nosaltres hem tingut mútua sempre, però ara no en tinc de mútua. Jo des de que estic jubilada, ens van donar de baixa de la mútua, anem a la Seguretat Social, però tornant a el que deia abans, jo crec que el problema més greu que té la Seguretat Social són els medicaments. Perquè no hi ha control, amb els medicaments. La distribució, No hi ha control. Distribució I ara generalitzada. representa que amb aquesta nova recepta que t'han fet ara, que és una fulla de paper així, a vegades et donen medicaments, al meu marit li donen una quantitat de Helocatils, Que després no saps què però és que si no els agafes, representa que després no te'ls donen. Bueno, I ja que ens carreguem, mira, el dia que no tenim per menjar, esperem per de Helocatils cada un. pero también ocurre que Perquè con, tinc caixes... Et fas un Con tuit esta de receta, Helocatils, no? Con esta receta Els informatizada. medicaments, per mi, és una despesa de llançar calés. Pero yo pienso que Més con que les estas, visites, Potser no caldria con donar estas capses, no? recetas Caixes de informatizadas, Dic, Helocatils. potser no caldria donar capses, no? Bueno, home, una capsa de tant en tant, sí, però és que el meu marit, com que es pren Helocatils quan té mal de cap o li fa mal l'esquena, clar, el metge el va posar en la recepta Helocatil. Veiem, el Helocatil te pesa de tant en tant. Clar. Cada mes n'hi donen 2. A casa meva tenim una producció de Helocatils, ja podria posar una farmàcia. Pero La esto gent de gran... que tú dices que si no lo recoges un día, luego te lo sí, suben, sí, yo- me a mí está no- pasando a mí ahora. Sí, sí. Sí, sí. A mi, a mi em Que passa. si Tens té... que agafar-los. Normalment, Ara expliquem això, que té caducitat. Sí. Com és això? Si un mes no vas a retirar la... Amb la recepta, como La crónico, en la receta Te quedas borrado. Caduca. informatizada, Sí. al mes siguiente tú vas a pedirlos y no te lo dan porque ha quedado borrado. Tienes que volver otra vez al médico de cabecera para que te vuelva a rehacer la receta. Està ocurriendo. A més, allà et posen tots els medicaments que prens, no? Llavors tens un paperet que et diu tal dia, tal dia, tal. Tal dia, i ens passem la vida a la farmàcia nosaltres, perquè entre el meu marit i jo, tal dia, ens donen no sé què, tal dia, ens donen no sé quant. I no varis, perquè si no vas tal dia, Jo al cap de 3 dies el que veig preocupant és que la gent gran, a mi m'agrada més dir pensionat que no pas jubilat, vull dir, perquè Pensionat. estem pensionats, vull dir, i jubilats ens jubilarem el dia que no fem res. Perquè us manté... Bé, l'Estat no us manté perquè heu estat pagant una quota a l'Estat durant molt de temps, no? Exacte, i amb això dels medicaments ens trobem de que els que som malalts crònics, que som gent gran, doncs evidentment són medicaments molt cars. Llavors vas al metge, et visita i bueno, fa la recepta aquesta per 6 mesos, però quan t'has de fer una revisió de tant en tant, resulta que el cardiòleg diu aquestes pastilles, en comptes de prendre mitja cada dia, doncs ara has de prendre una quarta part de pastilla. I resulta que les receptes van seguint doncs, amb la totalitat. Exacte. Llavors a casa tens un magatzem, vull Bueno, que dir, dic és que a jo, casa el que tens el dic, calaix que ple de volver al medicaments. Jo crec que gairebé tothom, I grans que i dic que joves. no. Doncs si comptéssim el cost d'aquests medicaments és que automàticament representaria un estalvi molt important per l'Estat. Però veig que això no es té en compte. Més mesures anticrisi. Segons un estudi de l'Institut Cerdà de Barcelona, que és l'encarregat del Fòrum Interalimentari, la crisi està modificant els hàbits, en aquest cas és modificació d'hàbits de compra de la gent, tant els que la crisi afecta directament com els que tenen els mateixos recursos que abans però temen que es puguin quedar sense feina. Estem parlant de l'hora d'anar a comprar, doncs destinar-hi més hores i buscar més productes barats, com les famoses marques blanques. Us hi mireu més que abans? Després els hi preguntaré als homes si van a comprar. Jo sí. Jo també. Jo sí. Jo, veritat, jo la marca blanca abans jo no m'ho mirava. M'agradava comprar pues, la pasta gallo, tot allò. Ara sí que m'ho miro. Perquè a més la diferència de preu és considerable. I la qualitat, jo penso que és la mateixa. Bueno, porque tú vas un día, pruebas una marca blanca y pones atención y dices, yo quiero saber si encuentro diferencia a la hora de comerlo. Sí. Si tú encuentras diferencia de sabor, de no sé, de cualquier cosa, pues igual decides no comprarla más.
Pero si tú ves que es exactamente igual que la que ahora ha dicho Carmen, que la pasta Sí, gallo, una por gallo ejemplo, perdía algo, ¿no? vamos a ver, ¿y por qué Pues tienes ha que pagado pagar el poco, doble ¿no? si en realidad la pasta és harina i aigua? Sí, perquè a més a més, ahí ja està. és que a més moltes marques d'aquestes de nom treballen per marques blanques. Llavors fan el mateix amb un altre envàs. Yo Igual suelo tampoco ir- quiere decir que trabajen para una casa buena, que hagan lo mismo para la que tiene marca que para la que no. Ellos pueden poner distintas Bueno, calidades. no sé. És a dir, estaríem Però- parlant però d'anar cuando tu d'anar a pruebas- comprar amb la calculadora, encara que no la portis físicament, No, però la tens al cap. efectivamente. Y ver, pues por ejemplo, a ver, pues aquí el pescado está a un precio y aquí está otro, pero yo quiero un día comprar aquí, otro día comprar aquí, y ver la diferencia. comparar. Pero Si a esta veces- diferencia de precio está también a la hora de comérselo, o a la hora de mirar el color que tiene el pescado, Ya. o no sé cuál. Ja, Y entonces, si tú valoras lo que vale la pena y lo que no vale lo que vale la pena gastarte mucho más y lo que no vale la pena. I això els homes ho feu també, a París? Sí, jo sí. Tu vas a comprar, ja ens ho vas dir una vegada. Sí, a mi m'agrada anar a comprar, vull dir, i m'agrada triar, m'agrada remenar, i la veritat sigui dita... Has canviat els hàbits de compra? No, No. no. Perquè ja compraves barat abans. Perquè, doncs, a O casa ja, o ja som... miraves prims. Sí, exactament. Nosaltres potser hem estat criats en una cultura, doncs, d'aquella que ja vam dir un bon programa aquí, Sí, no? Que ens sí, varen ensenyar, doncs, que si tenim 5 pessetes i ens en gastem 4, encara ens en quedarà una. I el que no vull dir, doncs, és que nosaltres comprem coses, doncs, molt supèrflues o, en fi, d'aquestes que valen molts diners, sinó que fem una vida, per dir-ho d'una manera, normal. També és de dir que tenim la gran sort, doncs, que jo a casa tinc un hort, que em cuido tot el que és pràcticament tota la verdura, me la cullo de l'hort, fresca, me la treballo, vull dir, no creix tota sola. Però el de més no. Això passa, sol passar, sí. Sí. I després, doncs, sí, m'agrada anar a comprar, i quan anem a comprar, doncs, això és una botiga, un gran magatzem, i m'agrada que estigui qualitat, o ens agrada, vaja, concretament, que sigui qualitat. O sigui, per aquí, si alguna vegada arribem a haver d'estalviar, doncs estalviarem, però en principi prefereixo, doncs, que el que comprem sigui un producte que sigui de qualitat. Pedro. Yo voy mucho con mi mujer a comprar, la calculadora soy yo, Sí. pero solemos mirar bastante y los hábitos quizás se han cambiado un poco, de ir a las grandes extensiones y no mirabas tanto el precio, comprabas. Ahora yo pongo el ejemplo, el otro día mismo fuimos a comprar un horno, que se ha roto el que había, y fuimos a varios sitios. Hay una diferencia, pero bastante abismal, la misma marca, de comprarla en un lado o el otro. Esto sí que es lo que se está mirando. Yo no digo que las marcas blancas sean las que predominan. A veces buscas calidad-precio. Calidad-precio tienes que mirar, pues principalmente lo que vas a comprar es para tu alimentación. Y yo pienso que los hábitos han cambiado de tiempo atrás. Miras más los precios. Jordi. Jo vaig a comprar, i vaig a comprar primer en el comerç de proximitat, però per comoditat vaig a grans superfícies, no? I efectivament, vull dir, vaig amb el carret i vaig posant i vaig comptant. I compto realment el que es necessita, vull dir, per exemple, la fruita jo la comprava a pes i ara la compres a peces. Dius, bueno, tants dies a la setmana, quines peces gastarem? Pues I així. sap greu que es faci malbé, no? Exacte. I llavors, aleshores, realment això ja s'està veient que es fa així. Hi ha una cadena de supermercats que aquest mes implanten ja, doncs, que tu et fas com a soci i quan entres et donen un lector de còdics. Sí. Vol dir que tu ja vas comprant i vas codificant Sí. i vas veient el que gastes. I quan surts i passes per caixa, automàticament està ja bé. t'han registrat. Per què? Perquè s'estan donant que molta gent, quan està a la caixa, ha de deixar coses Sí. perquè ha gastat més del que preveia, no? Evidentment, cada vegada es compta més, i també, quan diem marques blanques, també sóc bastant aficionat a les marques blanques. Evidentment, hi ha supermercats que s'han fet estudi, no a nivell d'aquí, sinó a nivell europeu, que donen qualitat, evidentment, qualitat, molt bona qualitat, que aleshores doncs, és comparable amb les millors marques, però que esclar, hi ha un estalvi considerable. I això doncs, ja no és a casa nostra, sinó que vull dir, digue-li França, digue-li Alemanya, no? Sí, i sí. Irlanda... Jo si puc fer un incís en aquest tema. Sí, una coseta només. Es compra més carn que peix i més patates i hortalisses que fruites. La gent ha passat del restaurant al tàper o a la carmanyola i a l'entrepà fet a casa per estalviar. I un menú de restaurant val uns 10-12 euros, un restaurant normalet, un plat de pasta preparat a casa uns 3.